triarem una sèrie de pobles molt concrets per marcar un model. I això, com que s'anà repetint any rere any, doncs amb això intentarem aconseguir un model de pobles amb un atractiu suficient que quan els nostres visitants, els nostres turistes vinguin a aquestes poblacions veguin un model absolutament innovador. Jo crec que aquest és un element a tenir en consideració de cara a futur, que és la implicació dels veïns i veïnes. Per tant, això ja no és una qüestió sol del restaurador o la restauradora, de l'Ajuntament o no, sinó també del propi veïnatge. Cada cop més s'està veient que les possibilitats turístiques de molts municipis que fa 20, 25, 30 anys no hi creien o no ho tenien en ment, estan veient que estan donant resultat. A hores d'ara, a la nostra demarcació, el 13% de la riquesa prové del turisme. Nosaltres creiem que això encara pot anar a més. Per tant, hem plantejat la jornada al Fòrum Manel Martín d'aquest any com per donar alguns principis i pràctiques perquè alguns camps en els quals vostès treballen o en els camps en els quals vostès tenen idees a desenvolupar, segurament amb el que avui sentirem i amb el debat que es generarà, doncs podran reeixir. Som un poble petit, no tenim experiència, no tenim recursos econòmics, no tenim recursos humans, no sabem com fer-ho. Voilà. La solució, la xarxa. El poder de la cooperació. Quin és el propòsit d'aquesta xarxa? Sí. Aglutinar els esforços dels petits pobles rurals amb potencialitat turística. Aquest és el propòsit. Criteris de pertinença a priori, cuidado, però pensem que tenen que ser caràcter rural, no massa grans. Després veurem els límits, ja es veurà, que es basin en l'autenticitat i la identitat. Preocupats amb la preservació del patrimoni del paisatge, en la sostenibilitat i en la cultura del detall. Allò que si les flors, que fa un poble encantador, encara que no sigui perfecte, i un altre que sembla d'això però que no és encantador. Tots ho entenem. Pensem que aquesta xarxa té que ser de baix a dalt, no és una cosa que la Diputació faci i s'hi apunti, no, la Diputació facilita, té que ser sortir de baix, que es configurarà els seus criteris en funció del que vulguin els seus membres, aquests municipis, és a dir, decidiran la fórmula jurídica, els estatuts, criteris de govern, criteris de pertinença, qui té que entrar, qui no té que entrar, quins requisits. I en aquest cas la Diputació de Lleida pren l'iniciativa per impulsar la xarxa, donant actualment primer aquesta assistència tècnica que portem nosaltres per ajudar a configurar això i després amb aquest programa de subvencions, encara que sigui modest, per estimular aquest fenomen de buscar l'encant dels pobles. El consorcio tiene como objetivo planificar, gestionar y promocionar el desarrollo turístico de la zona. Han sido varios los proyectos que hemos desarrollado en los últimos años. La recuperación de senderos, el nacedero del río Larraun, el mirador de Albiasu. Proyectos en los que, lógicamente, han sido debatidos previamente en esa mesa de encuentro por las entidades locales y que posteriormente nos han permitido desarrollar proyectos de distinto calibre. Els pobles, com nosaltres ja teníem, abans de ser classificats els més bonics pobles de França, ja teníem turisme, ja teníem botigues com per tot arreu, que venen coses de Taiwan, no sé qui. A l'estiu massa gent i ara massa poc. Doncs és veritat que de ser junts amb d'altres pobles ens ha ajudat perquè podem provar de veure si hi ha algunes solucions. Posem en marxa activitats que siguin eficients, eficaces i eficients, i aquí un ràpid pas pel patrimoni físic i natural, pel patrimoni històric, artístic, arquitectònic, religiós, patrimoni ètnic, folclòric, que hem dit abans, patrimoni agroalimentari i gastronòmic i sobretot la idea aquesta del museu territori.